No deixem el món de l'embol, anem a la Roca del Vallès, perquè aquest cap de setmana, concretament dissabte a la tarda, tenen un compromís important i espectacular, per què no dir-ho? Els de Guillem Estapé s'enfrontaran a l'Acadèmia Octavio, el pilot posada un equip amb nivell asobal i que es troba a la part alta de la divisió de plata. Els rocarols volen continuar en la línia ascendent que porten en les darreres jornades. Hem de recordar que aquest passat cap de setmana tots just van aconseguir la segona victòria la temporada a domicili, a la pista del Torre la Vega. El Balomano La Roca té en aquests moments 5 punts, fluït de dues victòries i un empat. I tindrà un partit, com dèiem, vistós i maco per la graderia, maco per la seva afició, amb un equip asobal com és l'Acadèmia Octavio.